La nova plataforma robòtica de visualització és un instrument que ens permet la millora de la cirurgia en malalts neuroquirúrgics. Per què? Doncs bàsicament, a part d'aconseguir una millora en la il·luminació i també en la qualitat de les imatges, ens permet altres funcions. La primera és una millor distància focal, que vol dir que podem operar quasi amb el doble de distància respecte al camp quirúrgic. Això ens permet col·locar més instruments, o ens permet col·locar més les mans i ens permet una millor comoditat. També té un altre instrument, que és la mobilització robòtica d'aquesta plataforma. Això ens permet a triar quina és la millor posició per abordar determinats tipus de tumors. I finalment, té també una sèrie d'instruments que se'n diu de fluorescència, en els quals ens dibuixa els vasos sanguinis cerebrals i ens permet dir en tot moment quins són artèries, quins són venes, i ens permet planificar millor la cirurgia, per exemple, amb malformacions arteriovenoses cerebrals. La plataforma robòtica a l'àrea quirúrgica de l'hospital el que ens aporta és una nova manera de treballar, ja que la visualització amb el microscopi, amb els moviments robotitzats, fan que els cirurgians puguin treballar d'una manera molt més còmoda i pràctica. A més, aquesta plataforma, que actualment s'utilitza amb els equips de neurocirurgia, en un futur també preveiem que la puguin utilitzar altres equips que fan procediments que necessiten aquest equip de microcirurgia, com puguin ser l'otorrino, la traumatologia i cirurgia ortopèdica, i també la cirurgia maxilofacial i cirurgia plàstica.